solució. L'endeutament actual de l'Ajuntament de Cardedeu és de gairebé el 90%, el que es tradueix en 12.877.000 euros. Aquest és el tercer any que es redueix el pressupost seguint una política de reducció i contenció. El 2009 es va rebaixar un 22%. L'any següent, el 2010, la reducció va ser del 10%. La disminució del pressupost del 2011 és de l'11,66%. El 39% de les despeses van dedicades al personal i el 35% a l'adquisició de béns i serveis, el que suposen els dos capítols més importants. Seguidament trobem les transferències corrents i l'amortització del deute. Per Real Decret Estatal, l'estalvi que suposa la reducció del pressupost del personal s'ha de destinar a reduir el deute. Per altra banda, Pere Freixa, regidor d'Hisenda Pública, va assegurar que es controla la tresoreria i els seus terminis de pagament sense demora. Ara el marge de pagament es reduirà de 60 a 55 dies i es seguirà reduint fins a arribar al 2013 al termini de 30 dies, tal com s'exigeix des de la Unió Europea. El següent punt contundent a l'ordre del dia feia referència a la interposició d'un recurs contenciós administratiu contra la ubicació del càrting de Llinars del Vallès. Els diferents grups polítics van ressaltar la importància de preservar la salut dels cardedeuencs i la seva qualitat de vida. Jordi Cots va destacar la importància de presentar el recurs com a última eina disponible, tot i ser un procés llarg, per donar continuïtat a la reivindicació. Llevat de l'estudi de l'impacte acústic que van assumir dos grups municipals, la resta de gestions no han suposat despeses fins ara a l'Ajuntament. Finalment, Carla Roca va acomiadar-se com a regidor de la CUP. Després de gairebé els 4 anys del mandat, Roca s'acomiada de la seva dedicació a l'Ajuntament. El relleu de Carla Roca es ratificarà en el ple de gener. Es postula que qui ocuparà la seva cadira serà Marta Cordomí, una persona jove i vinculada a les entitats culturals del poble. Sí, punts en contra. Per tant, queda aprovat.